Què passa, mites? Tot a lloc, benvinguts aquí un dia més al nostre canal. Ja, nois, com podeu veure, ha arribat el fred, anem amb el pijama i s'acosta Nadal i us porto un vídeo molt especial de la NBA. Bueno, a veure què tal, no? Aquests dies la NBA per Nadal solen fer partits bastant guapos. Doncs sí. No ha tingut el mateix efecte que la Mòrbola One, com ho anuncio, però us prometo que el vídeo d'avui val la pena. Què em diríeu si jo us digués Kawhi Leonard? Oh, l'anell com amb els Raptors, no? Correcte. Moltes coses. Jo ficaria un partit de Zazapatxulla. Sí. Us porto al partit més icònic de l'anell que va guanyar Kawhi Leonard i que no va ser a la final. Nois, anem a donar-li play al vídeo i us ensenyo per què va ser-ho. Dale, Adri! Pues estem al setè partit de les semifinals de conferència entre Filadèlfia i Toronto Raptors. Anaven 3-3 i Toronto, si guanyava, es classificava per la final de la conferència, on esperaven uns Milwaukee Bucks que havien fet rècord de temporada regular i que eren superforts. Recordeu aquella temporada, nois? Doncs si haig de ser sincer, prefereixo evitar-la jo aquesta. Ah, clar, perquè tots els Warriors, és veritat, i després els enfollaven allà, va ser la final de les lesions. Però el que va ser també molt interessant va ser aquesta semifinal de conferència perquè Filadèlfia tenia un equip brutal, amb Jimmy Butler, Tobias Harris, que havia acabat d'arribar, Joel Embiid, que ja estava en modo MVP, Ben Simmons, que encara feia coses útils, JJ Redick encara també tenia cames, era un equip molt bo, la veritat. Sí, era un equip, i eren els meus favorits a part del costat eix per arribar a la final. Correcte, aquí veiem que roba la pilota Kawhi Leonard, que aquí estava en un nivell MVP brutal. I també Toronto tenia un equipàs, perquè tenia Kyle Lowry encara, tenia Danny Green, que estava en perfecte estat, tenia Pascal Siakam, Marc Gasol i Kawhi Leonard, i de suplent sortia Fred VanVleet, vull dir que també era un equiparro. I Serge Ibaka, no? Estava també. I aquí tenim Serge Ibaka, és que era un equiparro Toronto. Van fer molt bé els canvis d'un any per l'altre, traient DeMar DeRozan i tal, i la veritat és que van fer un equip molt sòlid. Aquí veiem en Marc, que va venir a mitja temporada, s'aixeca una mica rocambolesc i anota. Estem al tercer quart, hem fet un petit resum d'algunes canastes importants que va haver-hi durant els 4 primers períodes, però ràpidament... Tot el partit sempre ha anat guanyant així Toronto com de 5 punts, 5, 7, no? Sempre Toronto per davant. Sí, partit igualat, la veritat. I aquí veiem un triple de Tobias Harris que igualava el marcador. Una altra vegada ara és Ben Simmons, mare de Déu, Ben Simmons, juga per Joel Embiid, finta, i això ha de ser canasta, així, 2+1, de fet. I aquí anem als últims 5 minuts de partit. 80-82, guanya Toronto. Pilota per Kawhi Leonard, l'estrella, la insígnia de Toronto, anota i es posen a 5 als Raptors, quan ara és Jimmy Butler, que juga... Pensava que tiraria, Ja, jo també. Que bé aguantat. Falta. Sí, suposo que han tirat els tirs lliures, no? Perquè veig que fica 82-85. Correcte, ha anotat els 2 tirs lliures, bola a Kawhi, que decideixi què fer. Aquí la tensió era màxima. A mi el que no em mola de l'NBA és que en aquests moments, per exemple, sempre se la juga a l'estrella, saps? No fan jugades d'equip. Sempre és pilota a l'estrella i mira, que passi el que sigui. Sempre és pilota a l'estrella o que l'estrella intenti trencar i dobli a un tirador sol, però que no és mai una jugada construïda, saps? És com molt bàsic, això. Tampoc m'agrada a mi. No ha entrat aquí la canasta de Joel Embiid i segueix aquest 82-85 al marcador. És Kyle Lowry que s'ha tapat, s'ha quedat tallat a mitja entrada, entenc que no va... Hi ha talls raros, Hi ha talls estranys, això és perquè el partit va ser molt ràpid, molt esporàdic, i els jugadors passaven en diferents plans dimensionals del partit, i ara ja estem a 3:35, i és Ben Simmons, que farà un bloc, Redick... Era tan bo Redick, tio, abans, o sigui, quan... De més jove, òbviament, ara em sembla que ja està retirat, però... Sí. Era molt bo. Que té un podcast. El públic dret, s'ha aixecat ara. Exacte. I va... Últims minuts, millor d'en peus. I va que falla el triple, bola per als Sixers, bola per Ben Simmons, ara és Tobias Harris,
intentarà trencar en Pascal, però no. Bola per Joel Embiid, Redick s'intentarà aixecar, no. I atenció perquè... Rato està fent el mateix Embiid, sí. La finta del triple. Tira't algun home. Ja, És que tenien Jimmy Butler, tio. O sigui que l'any següent va ser la puta estrella en Miami Heat. O sigui, tenia aquest equip, tio, i no guanyar. Clar, perquè aquest és l'últim any de Jimmy, no? Bueno, el primer i l'últim va ser, em sembla. Només va estar un any? Em sembla que va estar un any, només. Pensava que era més temps. No, em sembla que va estar un. Va estar mig, de fet, estava a Minnesota, van fer el canvi. Cert, i, sí. I llavors es va anar l'última mitja temporada. És que juntar tots els jugadors que tenien aquí i no guanyar, tio, va ser dur. Fracàs. Va ser dur, tio. Per mi és fracàs. 85-85. Tu, Adri, com ho veus aquí? Tu recordes aquest partit? No, però jo estic veient que comencen els nervis, perquè, per exemple, abans els 76ers han esgotat la possessió sense tirar, ni tan sols. Ara en Kawhi Leonard, faltant 14 segons, s'ha tirat un triple que no venia a cuento. No sé, comencen com els nervis, saps? Sí, conforme va acabant el partit, la pilota crema més a les mans als jugadors, ja no tothom és capaç de notar amb tanta facilitat com... Sí, i sobretot perquè falten 2 minuts i t'estàs jugant tota la temporada, Si us fixeu, Toronto està jugant amb un equip superalt, Siakam, Ibaka, Gasol i Kawhi. Sent un setè és un cara o creu, no? O sigui, d'aquí ja un se'n va cap a casa. Correcte. Sí. I és perquè també Philadelphia està jugant amb un equip molt alt, òbviament. Buscaven intentar contrarrestar una mica, però sí, ha sigut ara un triple de Kawhi que han comptat de 2, perquè ha sumat només 2 punts al marcador. I a falta d'1-27 és Philadelphia qui va per darrere. Ara és Joel Embiid, jugarà amb Tobias, però només queden 3 segons. Altra sessió perquè roba Kyle Lowry. I és Pascal, que acaba amb molta autoritat. Canaston. I de 4, falta un minut. A 4 que es posen. Haurà de remuntar Philadelphia si vol fer alguna cosa. Triple de Ben Simmons? No, és broma. És broma. T'imagines? Segur que es pagava cara les apostes. Sí, Jimmy Butler força la falta i anota, sembla ser un tir lliure. És de diferència. Ens indica aquest marcador. Kyle Lowry passa ràpid al camp. Mana jugada. Rebrà Pascal Siakam. Ara és Kawhi Leonard. Intentarà trencar... No! Ha donat fer la corbata aquesta canasta. I ara rep... No. Se'ls acaba, la possessió. No ha rebut la falta Kyle Lowry, pensava que seria falta. Han demanat temps mort, ha passat molt ràpid el temps mort. I ja estem aquí de nou. És Kawhi que se la juga. No! Jugada ben elaborada. Ja, al final és una mica locura. Joel Embiid, atenció. I molts pocs punts, Sí. Perquè estem acabant el quart. Molta defensa, aquí, la veritat. Joel Embiid a punt de perdre la pilota. Però per què no busquen triple? Hi ha hagut falta. Hi ha hagut 2 tirs lliures que han anotat. Philadelphia, atenció ara, Jimmy Butler força la penetració i annota. Vaya liada, Es posen empatats. I aquesta és la canasta, nois. Kawhi se'n va per la dreta. Rebota. I canasta! Aquesta és la canasta mítica. Quanta tensió en una sola jugada, en un sol segon. Increïble, guanyava d'aquesta manera Toronto les sèries. Un tir increïble, un moment històric. Tornem a veure la jugada. Se'n va Kawhi. Tira que falten 3 dècimes, Sí, I 6 vegades bota la pilota sobre l'aro. Com rebota, Quina tensió. Ja, ara això. Aquesta és la foto. imatge és molt mítica. Va guanyar un premi. I l'Embiid ja mirant del pal. Que no entri, per favor. I Jordan Lloyd, que està actualment jugant al Mónaco a l'Eurolliga. Així com a de random. Com a de random. Pues aquest va ser el partit que us he volgut portar, nois. Espero que us hagi agradat també a tots i totes vosaltres. Un partit mític, històric de la NBA. I si us ha agradat, doneu-li molts likes, seguir-nos com sempre a les nostres xarxes. I com diem sempre, bon dia, bona tarda i bona nit. I ens veiem en el proper partit. Adéu, adéu.